sí que aquesta idea que jo l'única cosa que no veig és com s'articula, què fa això? El Parlament fa una llei dient que Catalunya és una minoria nacional, mou una nació, això és una declaració solemne del primer ministre, però aleshores quin valor jurídic té? És a dir, si se trobara la manera de fer-ho, a mi no em sembla malament. Minoria nacional, millor que nació. Per la raó que deia abans, per la raó de que, per exemple, l'article 2 del Tractat de Lisboa exigeix la defensa dels drets de les minories nacionals, perquè n'hi ha una jurisprudència extensa a nivell internacional, per exemple, això que parlàveu ara fa un moment de la signatura troncal a Canet, n'hi ha una llarguíssima jurisprudència internacional respecte al dret a l'escolarització en la llengua de la pròpia minoria que no pot ser trepitjat. Tot això es podria usar en un moment determinat per a fer-ho servir. Al final això és el GOI, el famós GOI, ve a representar això, allò del grup objectivament identificable. Per tant, per aquí jo veig una possibilitat que em sembla interessant, crec que és operativament cara a Europa i cara a seguir la lluita que ha tingut l'exili, és molt més interessant que se'ns reconega, que Espanya reconega que som una minoria nacional, perquè jurídicament aquests senyors han reconegut que som una minoria nacional, per tant han de respectar els nostres drets com a minoria nacional. Però en segon lloc jo crec que és molt important perquè posa sobre la taula els dos grans tabús que el nacionalisme català no ha volgut enfrontar mai i que són molt evidents, que són, primera, existim els catalans fora del Principat, per molt que un presentador ruc de Catalunya Ràdio es burle quan li diuen que n'hi ha 10 milions d'habitants, dient que 10 milions de catalanoparlants dient que són més que els habitants de Catalunya i siga tan ignorant que no sàpiga que en Bétera parlem català, la realitat és la que és. I som molts els catalans en aquesta taula, Costa és català d'Eivissa, jo soc català de Bétera. La minoria, la nació catalana, no sabem, el 27 d'octubre la nació catalana es va configurar com el Principat només. La minoria no, perquè qui defineix la minoria és la repressió. Qui defineix la minoria és la minorització. Per tant, tots els que estan minoritzats formen part de la minoria. Per tant, la senyora que a l'hospital de Castelló aquests dies la insulten per no sé què, l'alcalde d'Elna que no pot parlar en català perquè l'estat francès li ho prohibeix, o no sé què, tots formem part d'aquesta minoria. I una segona, que és igual d'important. No tots els habitants de la comunitat autònoma de Catalunya són catalans. Perquè n'hi ha que no formen part de la minoria catalana, no en volen formar part ni en formen part. I, per tant, aquest salt endavant, que significaria assumir amb totes les conseqüències el fet de ser una nació minoritzada pels estats espanyol i francès, i aquí hauríem de deixar sempre clar el binomi pels estats espanyol i francès, jo crec que això ideològicament provoca un canvi de mentalitat que va en la línia d'això que abans discutia l'Albano, de lo febles que som ideològicament i lo poca cosa que som i com ens plantegem la vida d'una manera happy flower. Deixem de ser happy flowers i si deixem de ser happy flowers s'ha acabat dir que Catalunya és allò que Espanya diu que és Catalunya, que és el que va passar el 27 d'octubre. El 27 d'octubre es va independitzar allò que Espanya diu que és Catalunya, no Catalunya. I, per tant, nosaltres ara tenim una oportunitat de canviar aquest discurs tan pèssim que s'ha allargat pràcticament des de la primera mancomunitat. La primera mancomunitat és on es fa el clic i s'abandona la idea, en aquell cas Catalunya Nord, per exemple, prèvia a la mancomunitat, ningú discutia que era Catalunya. A partir de la mancomunitat, tot és la Catalunya espanyola. Fixeu-vos que nosaltres ara estem parlant de la independència d'una Catalunya que es va inventar l'any 1931, quan Francesc Macià renuncia a la independència i apareix un invent que es diu la Generalitat. Per tant, per una banda, crec que és molt important pel factor judicial, per les coses que ens poden ajudar a combatre i a seguir el combat a Europa
si n'hi ha aquest reconeixement com a minoria nacional, i per l'altra, posar sobre la taula d'una punyetera vegada aquesta discussió, no? És dir, perdona, fulano de tal, i no diré noms, és català i és membre de la minoria catalana, home, no fem riure. Viu a Catalunya? Naturalment que viu a Catalunya. Però ara resultarà que aquesta persona és catalana i jo no, perquè visc a Bétera, o Costa no, perquè viu a Eivissa. Un poc de serietat. Costa, crec que en algunes coses esteu d'acord, però amb això de la